El nostre recorregut poble a poble per conèixer el resultat de les eleccions del 27 s'acaba a la Roca del Vallès, on els resultats han estat els següents. Com poden veure en pantalla a la gràfica que els mostrem, aquí també, que la candidatura de Junts pel Sí ha estat la força més votada, amb prop del 47% dels sufragis seguits de Ciutadans, PSC, CUP, Catalunya Sí que es pot i PP. A poc menys de dos minuts de les 9 en punt del matí, les primeres votants ja feien cua en els col·legis electorals de la Roca del Vallès per exercir el seu dret a vot. Tothom preparat a les meses, els sobres i les llistes de les diferents candidatures en perfecte ordre, la jornada d'eleccions al Parlament ha començat ben puntual al municipi. I és que durant tot el matí, els quatre col·legis electorals, dos a la Roca Centre, un a la Torreta i l'altre a Sant Agnès de Malanyanes, han rebut una gran afluència de votants d'acord amb les expectatives de participació, que s'ha situat en el 81% amb 6.400 vots dels prop de 8.000 censats. Funciona amb normalitat, si sí, és veritat que es veu molta més activitat que altres anys, sobretot a primera hora, un on tanta gent a primera hora doncs, no havia vingut i sí, respirem un clima doncs, bastant contents eh, i d'optimisme, almenys pels pel que estem a favor de la independència. Les forces independentistes han guanyat clarament el municipi, amb un 54,5% dels vots, sumant la candidatura de Junts pel Sí i de la CUP. Entre les dues formacions han obtingut 3.469 vots, mentre que en segona posició ha quedat Ciutadans amb 1.116 vots. La cita electoral ha transcorregut d'una manera satisfactòria i la major part dels votants ha qualificat les eleccions d'especials per la transcendència de la jornada, però, és clar, des de diferents punts de vista. Aviam què passa demà, sobretot, i amb ganes de, de saber els resultats, perquè sembla que demà serà un dia molt important. Jo crec que són més especials, per a mi sí. En Espanya tot és es especial, mentre sóc espanyol tot és especial, lo malo és lo otro. Com en altres eleccions, bastants veïns de la Roca han aprofitat la jornada per compartir en família el moment de les votacions. Sí, les eleccions millors que, que puc haver fet en tota la vida que he pogut votar, que he pogut votar sempre. Per mi són unes eleccions que per mi poden marcar el meu futur i com a tal per, per mi són les eleccions més importants de la meva vida, que al una mica l'eslògan que s'ha venut, però que el compro 100% unes eleccions que, a la Roca del Vallès, han seguit la tònica de les generals amb la victòria dels sobiranistes sobre les forces unionistes.